Hi ha altres paràmetres que també s'analitzen des del punt de vista visual, però que m'estimo més entrar-hi quan fem els vins negres, que serà més fàcil de cursar. Bé, la següent etapa seria l'anàlisi olfactiu, és a dir, quin olor ens fa el vi. I en l'anàlisi olfactiu ens centrem sobretot en dos paràmetres. En primer lloc, la intensitat aromàtica, és a dir, veure si el vi fa molta olor, fa poca, o és un vi més aviat neutre. I després, un cop ja hem jutjat aquesta intensitat, aquest grau d'olor, intentaríem veure quina gamma aromàtica té present. Son